Hola, què tal? Som directe a Frade TV en aquests instants i avui és un dia molt especial perquè s'han celebrat les eleccions del Futbol Club Barcelona i per fi tindrem un president del Futbol Club Barcelona. Avui serà a Frade TV perquè hem fet un mini sondeig, un petit sondeig, on dirà més o menys qui serà el nou president del Futbol Club Barcelona. La gent que ha votat ha sigut de Sant Feliu de Guíxols i d'aquí, ben poca estona, us ensenyarem el resultat d'aquest sondeig que molta gent com vosaltres esteu esperant. Bon dia, què tal? Ja tenim el sondeig preparadíssim. Només dic que hi ha hagut una alta participació de votació en tots els punts de Barcelona, no només a Barcelona, sinó que també s'ha pogut votar a Lleida, Tarragona, Girona, Lleida, Tortosa, Andorra, molts llocs s'ha pogut votar a aquestes eleccions del Futbol Club Barcelona. Però per fi a Frade TV ja tenim el sondeig, el nostre primer sondeig com al canal de YouTube. El que sí que els hem de dir és que aquestes eleccions les guanyaria Jan Laporta amb un 60% dels vots. En segona posició hi hauria Víctor Font amb un 30% dels vots i per última posició Toni Freixa amb només 10 punts respecte als altres també candidats a la presidència del Futbol Club Barcelona. Llavors estem parlant que el guanyador seria Jan Laporta. Bé, i doncs ara us hem de parlar de l'Uni Girona, perquè l'Uni Girona ha guanyat la Copa del Rei femenina. És una cosa que als gironins els motiva molt i de fet els volem deixar un vídeo de tota la trajectòria que han fet les gironines. I nosaltres des d'aquí ja gravem aquest vídeo de Frade TV. El gravem des d'un lloc molt i molt especial on hem decorat el nostre pati perquè sembli un plató de veritat. Volem donar les gràcies també a la que ho ha decorat una mica tot, Laia Fradera, i també a la càmera també que és Laia Fradera. Això sí, molta confiança i que vagi bé. I esperem que els resultats del sondeig s'ajustin. Ja veuran com serà així. Adéu, que vagi bé! Fins al pròxim vídeo. Adéu, adéu, adéu. Adéu, adéu.